Bé, bon dia a tots, senyor conseller de Medi Ambient, senyor director general, senyor director gerent de Serveis Immobiliaris Aigua, benvinguts tots en nom de Puigpunyent. És un plaer poder assistir en aquest acte. És una aspiració que ja fa estona que en parlàvem amb el conseller i amb el director general corresponent. Era una obra molt necessària per Puigpunyent. Per aquí fa dos dies que posàvem la primera pedra i avui ja som aquí per inaugurar aquesta planta meravellosa que, segons tinc entès, ja m'han dit, ja fa dues setmanes o més que funciona i és per això que ja fa estona que els nostres veïnats, quan passen per aquí, no senten gens dolor. Donar les gràcies a la sensibilitat demostrada per la Conselleria de Medi Ambient i per tots els seus tècnics i directius que van demostrar executant aquesta obra en un termini de temps perfecte i sense que us ha cap molèstia ni en el poble, ni a la cartera, ni res. Per tant, enhorabona per aquesta execució tan exemplar i modèlica. I res més, donem les gràcies de part de tot el poble de Puigpunyent i que puguem seguir col·laborant en temes d'aquest tipus d'obres que són tan bones per municipi i per medi ambient en general. Moltes gràcies, senyor conseller i directius i de tota la Conselleria de Medi Ambient, en nom de tot el poble de Puigpunyent. Moltes gràcies, il·lustríssim senyor alcalde de Puigpunyent, regidors, director general, tècnic de la conselleria, directora gerent, senyores i senyors, empresa Socamets, que s'ha tingut endavant aquesta feina. El primer de tot, enhorabona, perquè no hem estat 6 mesos, en 5, que hem pogut acabar. I això, l'Ajuntament ho agraeix i els ciutadans també. Hem dit, com més aviat pot llevar del mig les molèsties de qualsevol obra d'infraestructura. I segon quines obres d'infraestructura com aquestes, que són molestes, per tu dir o no, a vegades fan alò, i que s'hagi acabat en 5 mesos, en vez de 6, que era el que estava previst, enhorabona, de veritat. Per l'altra qüestió, parla la petició que ha fet l'Ajuntament, la tenim acabada en una part important, ens queda una altra part important que si volem en podem parlar ara. Aquesta obra ha costat 608.000 euros, és a dir, uns 101 milions de pessetes, i com dic, l'ha fet l'empresa Socamets. El que hem intentat fer és incrementar la capacitat de tractament de la depuradora que hi havia i garantir la qualitat de les aigües a dins d'un entorn que està amb la serra de Tramuntana, futur paratge a punta, i que no facem malbé a tota la biodiversitat on nosaltres mateixos estem. Dic que aquest solar és un pont més gros, no el que tenim, és un pont més gros. Però ha hagut que hi ha aquestes usines d'aquí darrere que estan catalogades, que hi ha una que quasi està a dins la depuradora. Jo vull agrair l'esforç dels tècnics, el Toni Bernat, i tots els que han ajudat per poder adaptar la depuradora dins del mateix espai físic sense que hagin de molestar a les usines aquestes que teniu aquí catalogades, que són meravelloses i que quedaran integrades dins aquest mateix entorn i no han portat a emplear la part de darrere que se té. Per l'altra qüestió, crec que és important, perquè aquesta tecnologia que posem avui aquí en marxa la vam posar també després d'ahir a Valldemossa. Hem començat amb dues depuradores, no sé si n'hi ha una més, però vam amb dues, de Valldemossa i aquesta de Puigpunyent, que el que és una tecnologia novedosa mitjançant unes membranes que creiem que s'augmenta la capacitat de tractament sense haver incrementat l'espai allà on està. Després no sé si podran veure des de cuidar, no ho sé, però que és una cosa que creiem que pot funcionar molt bé. Diguem que també amb aquesta obra de remodelació de la depuradora hem fet remolament dels pous de bombes que ja existia i també s'han substituït les bombes per nosaltres amb una capacitat més grossa per poder impulsar 30 metres cúbics hora. I també intentem crear una pantalla que pugui anar minimitzant el que és difícil que hi hagi d'integrar possible, que segurament en un espai d'ordinyar aquest pont hi ha bastant més grossos i quasi passaràs per aquí i no sabràs que hi ha la depuradora. Per l'altre costat, que el que xerràvem ara antes de començar a dir la paraula, és que això és una primera fase de les coses que ens havíem compromès
a tirar endavant. És a dir, aquesta ampliació de la capacitat de desecuradora amb un terciari, perquè aquesta aigua quan torni del torrent torni amb unes garanties totals, no tan sols que no faci olor, sinó que tampoc no es pugui fer mal bé als aqüífers, estic tot, si se volgués reutilitzar se podria, no té cap problema, però a l'altra part ens queda arribar i anar a Galilea. És a dir, estem en disposició avui de que tenim el projecte fet, tant de dur les aigües brutes com les aigües netes de Galilea, pareix que ja només estan pendents per el que serà que el Consell Solar que pugui donar l'interès general. En Valdem ha comentat que tenim una reunió aquesta setmana, demà, amb el Consell. Si el Consell ens pot donar aquest interès general en un espai de 15 dies, un mes o això, nosaltres ja hem fet la licitació d'aquestes obres, no podem obrir aquestes pliques fins que no tinguem la licència, però una vegada que tinguem a l'àrea més unit ja de conducció de perdur les aigües brutes de Galilea cap aquí i també de dur l'aigua potable cap allà. D'aquesta manera acabem un cicle o un compromís que havíem contret aquesta legislatura històrics, que jo crec que fins i tot arribem un poc tard, que avui s'havia fet abans, però crec que entre tots li haurem donat solució. I és el que volia comunicar avui aquí. Amb aquesta inversió de 600.000 euros ens estem apostant d'una inversió general de tota la comunitat autònoma durant aquesta legislatura de ni més ni manco de 150 milions d'euros en depuració. 150 milions d'euros en depuració. Dins d'aquests 150 milions d'euros lògicament hi ha aquests 608 de Puigpunyent i la part que també serà de depuració que va cap a Galilea. I després el que és aigua potable, que Galilea que és aigua potable, està enxerant d'aquesta inversió encara és més espectacular. Se'n va a 285 milions d'euros. És a dir, el que ha intentat el govern aquesta legislatura és resoldre un problema estructural, és a dir, no anar a posar pagats, no anar a tapar forats, sinó intentar resoldre els problemes d'arrel, i crec que d'aquests 150 milions d'euros tot està adjudicat i de lo que són els 285 per garantir l'aigua està més o menys com un 70% ja adjudicat. A lo llarg de l'any 2008-2009 el problema d'aigua a les Illes Balears, no en quantitat, que aquest no és el problema actual, sinó en qualitat, quedarà totalment resolt. Això de que la gent per a guiar ha d'anar a comprar botelles i cada botella val mig euro, a vegades ens queixem que un metre cúbic d'aigua que ens venen val un euro, però un metre cúbic d'aigua són 1.000 botelles de litro d'aquestes que compren a mig euro a la tenda. I el que vol el govern és que la gent que sempre tingui aigua bona per moure i aigua bona per guiar. Perquè d'aquesta manera el que passarà és que tindrà un estalvi important cada família i a la vegada no faran res més que tenir aigua en condicions sanitàries que no tindran cap problema que ni nitrats, ni salts, ni coses d'aquest tipus. I l'any 2009, principi del 2010, això també quedarà resolt per sempre. Res més que m'estic enrotllant, però és que me sent content. Jo vull agrair al director general, al Joan Crespit, a la directora gerent, a la Bàrbara Mestre, a l'Antoni Bernat, a la Juanjo Romero, a la Bernat Galí i els altres companys que estan allà de l'agència, aquest esforç que sé que no ho fem molt, una legislatura massa agradable amb aquest poble que no s'ha estat aturat, però que la veritat és que necessitàvem arreglar aquest problema d'aquesta terra. Basta veure, perquè haguéssim de tant el món amb aquestes usines que siguin capaços de fer una instal·lació modèlica, moderna, i que no fossin mal bé la naturalesa. Si passa això és quan els governs compleixen. I aquest compliment és el més important que el president Jaume Mata volia tenir a la societat balear. Moltíssimes gràcies.